Una victòria molt treballada a la part que és necessària, no? Sí, jo crec que és una victòria importantíssima perquè va seguida de la setmana passada i perquè la categoria està molt igualada i perquè els jugadors que tenim nosaltres, a molts els falta aquesta experiència de la categoria i això a vegades es nota. Per això jo crec que la victòria d'avui són 3 punts importantíssims i crec que és una victòria molt treballada, s'oferta perquè ha estat curta, que realment ha estat justa també que fos curta, però crec que tampoc no hem tingut excessives ocasions en contra com per partit, però clar, amb el resultat 1-0 i davant dels jugadors que jugaven i de l'envergadura que tenien, doncs era fàcil algun córner, alguna falta que et poguessin empatar. L'equip ha estat molt bé i realment no ens han creat pràcticament perill en tota la segona part. Bé, el partit però no ha sigut massa bo, que diguem, No, està clar que avui per començar el dia no invitava per jugar a futbol, perquè més que el fred, que potser és el primer dia de fred, l'aire que potser no ha fet tant com semblava, doncs tampoc no ajudava, no? Aleshores, està clar que avui el més important és la victòria, sense cap mena de dubte, que la victòria cal dedicar-la i cal dedicar-la als jugadors perquè cal valorar les coses, que hi ha molts jugadors que venen de segona regional i estan tinguent moltíssims minuts, hi ha molts jugadors que venen de primera regional i estan tinguent moltíssims minuts i les coses no són fàcils i l'equip les està tirant endavant. Aquest equip, a la pretemporada, hi havia molta gent que el veia i no hi confiava pas massa. Quan dic molta gent, dic rivals que juguen i estan demostrant setmana rere setmana que qui vulgui guanyar aquest equip té que treballar moltíssim i per això cal felicitar-los i cal encoratjar-los perquè continuïn així perquè és la dinàmica que han de tindre.